llista? Sí, ja està. Esteu tots? Totes? Sí! Doncs comencem el punt de trobada? Algú sap on és l'Alba? Algú ha vist l'Alba? Sóc aquí. No l'hem vist. On pot ser? No pot estar molt lluny. Estava aquí fa un moment. Però si ho ha vingut. M'estàs dient que ha desaparegut? Anem a buscar-la. Anem a secretaria. Sí, parlarem amb la senyoreta Pons. Bon dia, senyoreta Pons. Bon dia, nens. En què us puc ajudar? No trobem l'Alba. L'Alba? Sí, l'Alba de sisè. No trobem l'Alba i necessitem un detectiu. Espera. Ves Capricorn, oi? Perquè la meva bola màgica diu que els Capricorn tindran mala sort. Bé, deixem estar. Què voleu? Voleu que us endevini el futur? Què us voleu quedar a menjar? Digueu-me què voleu. Volem que truquis a un detectiu. Espero que agafi la guia telefònica. S, Sherlock, S... Aquí! Sherlock Cantalejo, Sherlock Chen, Sherlock Carbonell, Sherlock Clapés, Sherlock Gràcia... Sherlock Holmes! Aquí! Sherlock Holmes, quin és el problema? Ha desaparegut una nena. Recordi que vostè és el polibó. No, jo sóc el poli dolent, especialment en matemàtiques. 5 per 5? 172. Fatal. I també puc fer molta por. Descripció? Com aquella nena. Ni alta ni baixa. Cabell castany, ulls marrons... Ratet robot? Benvolgut, Watson. També sóc molt dolent dibuixant. I saps en què sóc molt bo? En córrer, a que no m'agafa. Watson! I si truquéssim a Miss Marple? Qui és? Una senyora blanca que fa de detectiu amb molta gràcia. Això és el que diu la meva àvia. I saps el telèfon? No cal, jo soc la senyoreta Marple. No senyora, jo sóc la senyoreta Marple. No feu cas, nois. Jo sóc la senyoreta Marple, o millor Miss Marple, com diu la meva tieta Enriqueta. Miss Marple, soc jo. Ara us ho demostro. Què diu, senyora? Recordi que Miss Marple és anglesa. I mireu, què faig jo? Són les 5, és l'hora del té. És veritat! Corre, que refreda! Goodbye! Una altra opció és el que diu Hércules Poirot. Fa una estona estava per aquí. Què? Sí. Aquest és grec. Parlo d'Hércules Poirot, detectiu belga. Garçon, je suis Hércules Poirot. Perdó? Oui, Hércules Poirot, el famós detectiu, soc famós a tot el món.
Aquí estem tocant. Nena, porta la llista, si us plau. D'acord. Un paquet de talaguines, 4 taronges, 5 mandarines... Mon Dieu, qu'est-ce que c'est? Perdó, m'he equivocat. Arnau, Oriol, Jordi, Martina, Maria, Ramon... És que tots els nens d'aquest país tenen la guerra! Secreble! Xipars! Me'n vaig! M'empiro, senyores i senyors! Adéu! Tintín i Capità Haddock. Com anaran les seves històries? Llams i trons, Tintín, què fem aquí? No ho sé, ni això és el Tibet, ni la Lluna, ni Egipte, ni el Temple del Sol. Aneu amb compte, paracaines, gamarusos, cataplasmes! Tranquil, capità, són nens. On és el tresor de roca amb el roig? Aquesta història ja és aigua passada. Pato a l'olla, Tintín! Lluitem! Llams i trons! Com es nota que això és una escola? Què esteu fent? Hem demanat ajuda als millors detectius. Perquè no trobem l'Alba. Com que no trobeu l'Alba? L'Alba no s'ha mogut de l'escola. No serà que senzillament no la veieu perquè no miràveu? Mireu. Aquella nena. No serà que no la veieu o que no la voleu veure? A la vida és important riure. Però hi ha moments en què cal pensar en la gent que té algun problema. El company que està sol al pati. Aquell al que li costen les matemàtiques. El que encara no parla el nostre idioma. El que no és amic o amiga nostra i cal respectar i ajudar. I no permetre que ningú el molesti ni el maltracti. I no oblidem a la gent gran. Pels nostres avis i àvies i els avis i àvies de tothom. Ni la gent que no té una llar. Ni qui passa dificultats de qualsevol tipus. Cal oferir una mà estesa que ho necessiti. Cal fer visible a la gent invisible.